Com va? Com va això? Bueno, en este vídeo us volia ensenyar una sèrie de cosetes, no sé si és tècnicament un unboxing, perquè no vaig obrir ninguna caixa, però bàsicament us vaig ensenyar unes quantes cosetes que tenen a veure amb la Fira del Llibre de València. La raó per la que porte esta setmana a València és que he vingut a firmar llibres a la Fira de València, en concret l'últim llibre que vaig treure aquest últim any, el d'Història dels Dinosaures, i res, aprofitant que venia a firmar els llibres a la Fira del Llibre de València, diguem que hi ha unes cosetes que m'emporte a casa. Bueno, el primer, la tasseta del Podríem Fer-ho Millor, que vaig estar al programa el dissabte pel matí, i el mateix dissabte pel matí vam tindre una actuació de la Factoria de Sons a la Fira del Llibre de València i vos volia ensenyar que així tinc el nou disc de la Factoria de Sons, que a més, esta sí que vaig ensenyar-vos el bé, perquè a banda d'evidentment el disc, que direu, sí, molt bonico, però és que dins al quadernet que ve podeu veure que les il·lustracions són una verdadera passada. És un llibret molt bonic, té totes les lletres de les cançons noves de la Factoria de Sons, amb unes il·lustracions, la veritat és que són molt boniques. Com sabeu, la Factoria de Sons fa concerts per a xiquets, amb cançons que tenen cert missatge molt positiu, ja sigui ecològic o educatiu, i la veritat és que és un llibret preciós, les il·lustracions són molt boniques, i a més tinc el plaer de que el tinc signat per Aitana, així que, bueno, és una passada. Vaig estar al concert de la Factoria de Sons a la Fira del Llibre de València i, de veres, m'ho vaig passar molt bé. Va ser una hora de cançons amb els xiquets i la veritat és que se'm va passar com si hagueren sigut 10 minuts. Vàrem alçar-se de les cadires, vàrem ballar, vàrem cantar, els xiquets primers, però els majors, els pares, mares, tios i ties i demés, els demés també s'ho estaven passant de lo més bé. Vos recomano que seguiu a xarxes a la Factoria de Sons, perquè fan contingut super bonico, super educatiu i super original per a xiquets i xiquetes, i de veres que vos ho recomane moltíssim. I este nou disc l'acaben de treure i també, si els escriviu a la Factoria de Sons per xarxes, podeu aconseguir-lo, tant este com els que venien abans, per als vostres fills, filles, nebots, nebodes, o si sou profes per als vostres alumnes, molt recomanable, la veritat. És molt xulo. He de dir, la cançó de la Balena Malaena, a mi em va fer plorar al concert. És una cançó molt bonica, no?, amb un missatge d'estima per la natura, que a mi em va tocar el cor, i jo, un parell de llagrimetes varen caure. La veritat és que és molt bonica, i és un disc molt xulo, veritat. Si teniu alguna espècie de prejudici sobre continguts per a xiquets, sobre cançons per a xiquets, vos poseu este disc i se'n van tots els prejudicis que podeu tindre, perquè en sèrio, és música superbonica, molt ben treballada, lletres molt currades, està tot molt ben fet i ja vos dic, molt recomanable. Després, vaig aprofitar que el dissabte també estava signant Vicent Marco i vaig portar-me el meu llibre de les boles del drac, que no sé si alguna vegada vos he arribat a parlar d'este llibre, però és molt xulo, perquè bàsicament és la nostra infància en llibre. Que veiem el Babalà, es parla així del Babalà. Que veiem Son Goku, Bola de Drac, es parla així també. El València Club de Futbol de l'època, els cromos de Toy, o sigui, està tota la nostra infància, la infància dels xiquets i xiquetes valencians dels 90, està així en este llibre, escrit per Vicent Marco i damunt amb il·lustracions de Raúl Salazar, que són il·lustracions superxules. Potser vos sona el seu estil de dibuix per haver treballat a alguns jocs com el Jueves. I és una passada, de manera que vaig portar-me el meu llibre i vaig demanar a Vicent que me'l signara, està signat ahí. I vaig aprofitar, no s'acaba ahí la cosa, perquè vaig aprofitar per a que Vicent em firmara i comprar-li el nou llibre que volia seu, que és el Bestiari Valencià. Un bestiari de, diguem, tota la fauna valenciana, i per a fauna em refereix a tipus de personatges. És molt divertit, també està il·lustrat per Raúl Salazar, i, bueno, es podeu imaginar, el tipus d'il·lustració és el mateix estil, evidentment, i podeu veure clarament els personatges, no?, els personatges valencians típics dels últims anys es poden veure ahí. Potser vos veureu inclús ahí reflexats en algun d'estos personatges mítics i fauna valenciana. És superxulo, és superdivertit, jo me l'estic llegint ara i ho estic gaudint, bueno, una barbaritat. Després, una menció especial per a la meua Pau. Va vindre Vicent a veure'm a la Fira del Llibre quan jo estava signant i em va regalar una de les seues agendes. Bueno, no és una agenda, és una llibreta completament buida de
fulls amb línies per a que si vols escriure poesia, si vols escriure les teues idees, si vols escriure algun relat, el típic bloc de notes on pots apuntar totes les teues grans idees, coses que se t'ocorren, idees de canviar el món, relats, tot el que siga. I és superbonica. La veritat és que l'enquadernació, la tela que està forant el que són les tapes del quadern és preciós, així que mil gràcies, Vicent. I si no seguiu a la meua Pau a xarxes, vos ho recomano ja mateixa, per supost. I després, aprofitant que havia vingut per a la Fira del Llibre, m'he fet amb 2 llibres d'esta assignatura pendent que tinc amb la mitologia valenciana i les nostres tradicions, i m'he pillat Màgia per a un poble, de Francesc Gisbert, en el que es parla també de mitologia, de tradicions, i és el típic llibre de text amb imatges i fotografies insertades. Sobretot me'l vaig pillar per el tema de les criatures mitològiques, espantacriatures i demés, i després vaig veure un altre molt relacionat, que sí que està molt centrat en criatures mitològiques, i que és este àlbum il·lustrat, Llegendes valencianes, criatures mítiques de la tradició oral, de Víctor Labrado, amb il·lustracions de Francesc Santana. I este llibre el vaig obrir i ensenyar alguna il·lustració perquè és preciós. O sigui que té unes il·lustracions fetes a aquarela, crec, això té pinta de ser una aquarela, que són precioses, no? O sigui, ahí teniu una bubota. Us vaig ensenyar el botoni. Els botonis, no sé, m'agrada molt com està il·lustrat. Són unes il·lustracions molt boniques i que quan tenen que ser aixina com donar-te mal rotllet i ser un poquet aixina que donen un poquet de por, també ho fan, Són il·lustracions que compleixen perfectament el seu objectiu d'il·lustrar llegendes i criatures mítiques. I ja està. Ja està tot el que vos volia ensenyar. Ja està tot el que vos volia ensenyar que he comprat o he aconseguit o m'han regalat estos dies de la Fira del Llibre de València. I res, podeu posar-me així baix a comentaris si heu comprat algun llibre a la Fira del Llibre de València o si esteu buscant algun llibre en concret que no el trobeu. I qualsevol cosa que vulgueu m'ho podeu deixar ahí baix escrit i jo vos llegiré i vos aniré contestant a cadascú. D'acord? Doncs res, moltes gràcies per veure este vídeo, per compartir-lo i tot això. Ja sabeu que a qualsevol vídeo que el compartiu i que comenteu i demés, als valensubers ens ajuda molt que sempre estigueu donant-li feedback i que li doneu videta als vídeos. I res, moltíssimes gràcies. Recordeu subscriure-vos, donar-li la campaneta per a recibir notificacions quan hi hagi nous continguts i nous vídeos als nostres canals. I res, ens veurem al pròxim vídeo. Vale? Vinga, au!